Som els del Fricandó matiner a RAC 105 amb Badó Lledó. Algú ens va dir que abans del 31 tindríem la pregunta i ara tururú. Pregunteu el que vulgueu i decidiu la data. Creus que ha canviat l'estil del Barça al Tata? Portem més d'un any esperant una pregunta que sigui vinculant. I ara ens vindreu a preguntar: és sobirà el territori català? Preguntes de merda que ningú les entendrà. Ja de pas que les llegeixi el Ferran Adrià. Pregunteu el que vulgueu, que ens estem cansant. El cirurgià de la Camacho va acabar cobrant? De la independència ja ha passat de moda. Volem contestar a qualsevol cosa. Preguntes existencials per la nostra vida, com ho feia allò el Bertran per aparèixer repetida. Tenim pressa, decidiu-la ja, o la nostra Montserrat ja no la veurà. Ahí està la Navidad. I la pregunta sense redactar. Volem un referèndum de qualsevol tonteria. Quina allà una Coca-Cola la més cutre seria? La que posa abuela, mamà o Maria? El de màrqueting anava torrat aquell dia. Volem votar, però no ho allargueu tant, que amb aquesta agonia tot s'està capgirant. El papa Francesc era porter de discoteca any Ossà, i el llibre de l'Esteban el més venut en castellà. Passen coses molt rares i tot per la incertesa. Volem una pregunta que no vingui amb sorpresa. La meva proposta perquè tothom digui que sí. Vostè creu que la Cavaller porta peluquí? Jo no porto peluquí. Peluquí, peluquí. Jo no porto peluquí. Peluquí, peluquí. Peluquí. Jo no porto peluquí. Preciosa, eh? Escolta el Fricandó a RAC105.cat.